Marc Argemí, molt benvingut a Terrícoles. Hola, bona tarda. Consultor de comunicació, periodista, i acaba de publicar Los siete hábitos de la gente desinformada, que ens explica com informar-se i prendre decisions a les xarxes socials. Aquest és un títol que recorda el de Covey, no? De les, Los siete hábitos... De la gente altamente efectiva. Efectiva, no? Efectiva. Suposo que hi ha aquesta inspiració, no? Bueno, juga amb el títol, també com una clocada d'ull de la desinformació. És a dir, que la gent acaba dient aquest llibre era el del Covey o és un altre, no? També intenta començar a proposar una lectura una mica reflexiva dels fenòmens de la desinformació. Mm. Quina és la diferència, així grans trets, ja anirem aprofundint, entre una persona informada i una persona desinformada en el món d'avui? A nivell subjectiu, és probable que la diferència no sigui evident a primera vista. La persona informada té certeses sobre el món que l'envolta i unes certeses que es corresponen amb una realitat. La persona desinformada pot tenir aquesta certesa subjectiva, pot estar igual de tranquil, però, en canvi, té certeses basant-se en una informació que no es correspon amb la realitat. Aleshores, la diferència està en el punt de partida de les decisions que un pren. La persona informada compta amb una informació fiable per prendre unes decisions, que seran més o menys equivocades d'acord amb molts altres factors a part de la informació. Però estar ben informat no sempre és garantia de prendre una bona decisió. Perquè no hi ha altres aspectes, no? Afectius, emocionals, que també juguen en la nostra presa de decisions. Efectivament. I de fet, moltes vegades la pròpia recollida d'informació va orientada per una emoció o per una voluntat de justificar una decisió que s'ha pres abans de prendre aquella informació. És a dir, que ja hi ha un procés de selecció previ. Què passa quan estem desinformats? Quan estem desinformats, el punt de partida ja ens posa un gran desavantatge, perquè ja treballem sobre unes dades que potser només per casualitat arribarem a una decisió oportuna. És a dir, que també podem encertar, també, igual que la flauta pot sonar de vegades, però les probabilitats d'encert són pitjors si estem mal informats. De fet, en una de les tesis del llibre, que vol ser una guia, no?, per gestionar millor aquest món sobreinformació, que és tan difícil de gestionar, és que la desinformació té dues cares. Per una banda, la de sempre, la propaganda, que ha existit sempre, estats, grups que volen influir en l'opinió. De fet, vostè va fer la seva tesi sobre els serveis secrets britànics durant la Segona Guerra Mundial, no?, que és la propaganda característica. I després, la segona cara és aquesta que comentava, no? Les audiències, o sigui, cada ciutadà, sigui per mandra, sigui per confirmar les nostres creences, optem per la desinformació. Sí. D'alguna manera, o sigui, tots tenim aquesta tendència a l'autoengany? O algú se'n lliura? A veure, potencialment la tenim tots, òbviament. És a dir, que aquí, desinformats, potencialment ho podem estar tots i moltes vegades, en molts aspectes, ho estem. Efectivament, hi ha tot un debat que portem ja potser un parell d'anys ja sobre les fake news i sobre una sèrie de governs o grups de pressió que efectivament volen que estiguem desinformats com a pas previ a la nostra decisió de vot. És a dir, que normalment els debats sobre desinformació fan referència a que després havien de prendre una decisió que era votar. I va passar a Estats Units i ha passat aquí a Europa. I amb el Brexit principalment i ara amb les eleccions europees recents també. Què succeeix? Succeeix que juntament amb això, o fins i tot d'una manera encara més important, ens trobem que les xarxes socials permeten que nosaltres solets ens desinformem sense que potser sigui necessari gran esforç. I m'explico. Els beneficis d'altre ordre, de beneficis de tranquil·litat personal, no?, de que he pres una bona decisió, de justificació, de tenir una comprensió del que està passant més ràpid, no?, per exemple, una catàstrofe, tolerem molt, molt malament la incertesa. Si volem certeses, no? Necessitem definir la realitat, què està passant, hi ha un atemptat. Per què de vegades hi ha tanta desinformació quan hi ha un atemptat? Perquè, no perquè
vulguem objectivament estar desinformats, sinó perquè volem sortir de la incertesa. Aleshores, aquest tipus de situacions, que acabem de dir l'ansietat, que hem de dir doncs, els prejudicis, de vegades és la manca d'atenció, perquè estem sobreinformats, que he comentat fa un moment, tots aquests fenòmens ens porten a voler-nos desinformar d'una manera instrumental, és a dir, nosaltres estem, doncs ara em desinformaré. No, però de fet, la desinformació és una drecera cap a la tranquil·litat, cap a la definició de la realitat. És un comportament sovint inconscient. Efectivament, perquè només conscientment ja seria doncs, m'estic enganyant i un prejudici s'ho pot plantejar. El que és interessant és que en ocasions no donem prou importància a aquest fenomen. És a dir, potser ens assalta el dubte de dir, vés a saber si això és cert, o bé, m'ha arribat per una font que potser no és molt fiable o d'algú que no conec, però tenim mecanismes per apagar una mica la dada que ens posa en alerta d'aquell rumor, d'aquella notícia sense contrastar, quan obtenim molts beneficis. És a dir, quan aquella informació, si és certa, nosaltres hi guanyem molt, en aquell moment la temptació de desinformar-nos és altíssima. Aleshores, què provoca Internet? Que hi ha fonts de tots els gustos. Llavors, cadascú es desinforma a plaer per decidir amb tranquil·litat. Per tant, a Internet avui podem trobar qualsevol informació que reforci allò que volem creure, les nostres creències. Efectivament, i una mica surt al pas del mite una mica ingenu de que a més informació i a més apertura de fons, doncs segurament estaríem més informats. Jo crec que ara podem estar potencialment millor informats que mai, però al mateix temps el nivell, la sofisticació de la desinformació és més alta que mai. És a dir, que al costat de la indústria de la informació fiable hi ha una indústria de la versemblança, la indústria de les coses, que és com un mix entre la ficció i la realitat, o una ficció realista, no? És un gènere que potser... Però això els serveis secrets sempre ho han practicat, sí, no? Els estats. O sigui, aquesta idea de desinformar... El que passa que ara, efectivament, és més fàcil, més ràpid i molt més present. I més barat. És a dir, que ara mateix qualsevol persona des de casa seva pot modificar un vídeo i d'unes declaracions d'una persona coneguda, sí, sí. I com va passar fa molt poc, sí, sí. Amb el Mark Zuckerberg, i ho van publicar el mateix a una de les seves xarxes socials, una cosa que unes declaracions que eren molt realistes i que una mica el joc era ara, tu que amb les teves plataformes has permès la difusió de tanta desinformació, veiem què fas amb aquest vídeo. Li van fer dir coses que ell no havia dit mai. Efectivament, efectivament. Això ho van fer amb l'Obama, també, amb un... Sí, amb la Nancy Pelosi, i... És a dir, que estem davant un entorn en el qual les eines que tenim com a ciutadans per saber destriar el gra de la palla han de ser noves, no? Noves no vol dir que siguin... Són noves per nosaltres. Moltes vegades ha d'anar a la filosofia clàssica i a coses, a idees, pues, com molt, molt centrals, no? De la teoria del coneixement, de com nosaltres som capaços de percebre el coneixement i conèixer una mica d'autoreflexió de quins són els mecanismes. De fet, la proposta del llibre és molt socràtica. Ja en parlarem, però... Daniel Innerati, que és un nom, el filòsof, parla precisament d'aquesta idea, no? De que la paradoxa és que en la societat del coneixement ens podem acostar a una societat del desconeixement i de la ignorància més que mai. Podem acostar... Bueno, jo, de fet, penso que potencialment la xarxa és un entorn en el qual hi ha diverses gradacions o diversos tipus de convivència. Es dona jo crec que hi ha una convivència molt gran que és, curiosament, una certa societat de la indiferència. Indiferència respecte a la veritat de les coses, indiferència respecte a la veritat de l'altre. I, per tant, una tendència una mica narcisista que porta a... Hi ha egos digitals molt pujats. I després, no només els egos digitals, sinó, d'alguna manera, la creació la conformació de mons sense arestes, de mons molt confortables, encara que siguin irreals. Aleshores,
aquestes illes de coneixement que s'han analitzat i que un pot fins i tot analitzar a Twitter en una conversa qualsevol, veu com la gent s'agrupa doncs, amb les persones que pensen més o menys el mateix. A mi m'agrada parlar sempre estàvem acostumats a parlar dels mitjans de comunicació. Les xarxes moltes vegades es generen automàticament mitjans de confirmació, no? De confirmació de les pròpies idees o mitjans de justificació dels propis prejudicis o mitjans, doncs, si vols, de certa relativització. I el que té una veu dissident en aquests espais ha de fer molta feina i al cap se n'acaba tipant i diu sí a tot, no? Perquè diguem, el pensar diferent en determinats... Efectivament. Té un cost brutal. Bueno, hi ha una qüestió, jo crec que hi ha tot un procés, és un fenomen que també s'ha donat, si recorden els que ens escolten, Noel Newman amb l'espiral del silenci, uns fenòmens en els quals, quan un percep que la seva opinió és minoritària, tendeix a no expressar-la, de manera que fa més majoritària la que era percebuda com majoritària. Aquest senzill fenomen que se'ns donava abans de les xarxes, amb les xarxes, per dir-ho així, s'ha accentuat. Quan hi ha una certa ingenuïtat i un pensa que el que passa a internet és el mateix que a la vida real, doncs això li pot generar un malestar o una pressió social que potser no és corresposta. Potser no, en la vida real no és així, però en la mesura en què s'ha desinformat a través de les xarxes, i pensa, escolta, estic sola, no? Amb aquesta opinió, doncs allò està tenint un impacte real en la seva decisió de vot, en la seva posició social, en les seves activitats, etc. I fins a quin punt tot això és una amenaça a la democràcia? És d'alguna manera una amenaça al pensament crític, a la mirada oberta? Perquè si el que fem és anar a confirmar allò que ja pensem... A veure, és una bona pregunta, perquè el que fa... La xarxa, com diu el seu nom, és una cosa que d'alguna manera ens posa els nusos no, de la xarxa en el mateix nivell. Tampoc és així, però d'alguna manera tenim una corresponsabilitat en la salut informativa de l'entorn. I m'explicaré de forma molt senzilla. En la mesura, quan nosaltres amb el WhatsApp tendim a redifondre segons quin tipus d'informació que no hem contrastat, estem estenent potser una desinformació de forma més o menys conscient que potser doncs, exacerba els ànims respecte a un col·lectiu. O... Això va passar i ho explica... Ho expliqueu en el llibre, a Puebla, on van matar la població a dos camperols, sí. Perquè per WhatsApp algú va dir que havien sigut els que havien violat en algun... I quan sí. Es va demostrar després que era fals. Sí, això ha passat allà, ha passat a la Índia. A la Índia, en entorns on moltes vegades s'ha passat de no tenir internet a tenir un smartphone, que no oblidem que és una pantalla, i que hem passat del televisor on allà només apareixia a televisió només apareixen coses que han estat molt contrastades en principi a una altra pantalla i el format genera credibilitat. Llavors, on ho has vist? Doncs ho he vist en alguna pantalla. Aleshores, clar, en això, òbviament tenim un risc, no? Un risc que comentava, no? Un risc per la pròpia democràcia. Òbviament hi ha un risc. Hi ha un risc en aquest sentit. Quan la informació hi ha una crida a l'acció, allà hi ha un risc. Dit al revés, quan és el govern o alguna instància que vol desinformar, la mobilització ciutadana per contrarrestar aquesta desinformació, també gràcies a la mateixa tecnologia, pot contribuir a millorar la democràcia. Cosa que en entorns on no hi havia llibertat de premsa era molt més complicat. Les dues cares. I ara mateix, en alguns països on no hi ha llibertat de premsa, aquests entorns digitals són els que estan permetent als activistes pro drets humans a mobilitzar-se. Per exemple, a Rússia, a través de Telegram, hi ha diferents activistes que estan donant informació que mai apareix en els mitjans oficials. Efectivament. Per tant... té les dues cares, no? Anem en aquests 7 perfils d'usuaris desinformats que amb certa ironia descrius en el llibre. El primer,
el cunyadíssim, que és com el bateges, aquell que en castellà diria malenteradillo, no? Seria una mica, i que parla sense coneixement de causa. Seria una mica aquest el perfil? La cultura cunyada seria, és com el primer hàbit, que és una mica potser l'hàbit més freqüent, que és l'hàbit que ens porta a voler difondre una informació que ens ha arribat i que tenim la idea, tenim la percepció que som els primers en tenir aquella informació. Per tant, aquí juga la vanitat. Bé, hi ha un estatus, és a dir, no només volem ser els primers en saber-ho, sinó que volem que tothom sàpiga que hem sigut els primers en saber-ho. Llavors, això, bàsicament, el que provoca és una transmissió de la informació rapidíssima. Tan ràpid que és molt difícil de contrastar. I hi ha exemples cada dia. Clar, aquí potser em fico en un mullader, però aquest tipus de transmissió ràpida només es pot fer si realment un sap d'aquella qüestió, si un és expert. Perquè hem arribat a una informació d'un camp de coneixement que jo domino i, per tant, puc transmetre-ho ràpid. Però moltes vegades el cunyadisme vindria a ser l'hàbit de difondre-ho tot, sigui física quàntica, sigui astronomia o sigui... I a les tertúlies dels mitjans de comunicació hi ha molt cunyadisme? Aquí és un... Aquest és el mullader on jo pensava. És a dir, inevitablement, la velocitat a la que se'ls exigeix prendre postura sobre qüestions, doncs hi ha un gran risc de cunyadisme, no? És a dir, de donar per bones unes informacions i començar... O rumors, no? Que el rumor és no deixa de ser una notícia en procés, no? Efectivament. Però moltes vegades no contrastada. Per tant, no es pot alegrament... Aleshores, clar, aquí està tot... La tertúlia és un art, no? Per dir-ho així, és tot un art de comentari d'actualitat i, com a tot arreu, tampoc es pot fer un judici general. I de fet, fixa't que moltes vegades hi ha persones en aquest format que són, quan hi ha una informació d'aquestes de cunyat, la posen en remull, no? De seguida. I fins i tot cada vegada més hi ha gent que diu, d'aquest tema no sé què dir, cosa que en ocasions semblava impossible. Abans no passava, no? Sí, semblava com bé, en principi et paguen perquè donis l'opinió. Bé, doncs quan, a mi m'agrada molt els tertulians que de vegades es reserven l'opinió d'un tema. Dic, bé, doncs... Però perquè saben que si diuen alguna cosa que està basat en el pensament màgic, al cap de 10 segons pot haver-hi algú que sí que ho coneix que faci un tuit desmentint. Sí. Aquesta també és un altre factor. Sí. El segon perfil, l'incrèdul crèdul, seria aquell que desconfia de qualsevol font que porta el segell d'oficial, però que, en canvi, s'abona sense problemes al pensament màgic? L'incrèdul crèdul és un perfil que jo diria que està més a YouTube, potser, que és quan les fonts oficials no han donat una resposta satisfactòria a la seva necessitat, i em refereixo quan un diagnòstic mèdic no dona esperances per una malaltia o quan l'administració pública ha tingut una mala experiència i li ha portat a desconfiar, el qual pot passar. És a dir, que aquí entraríem a la reflexió sobre la personalització o despersonalització de la medicina, sí, etc. Faria una altra. Sí. Però és quan posen uns estàndards altíssims de desconfiança respecte a les fonts oficials i, en canvi, respecte a explicacions alternatives... Hi ha molta... La Terra és plana, teràpies alternatives, no contrastades o no testades, allà suspenen la capacitat crítica. Llavors, l'incrèdul crèdul és que el dogmatisme que estan acusant l'estan aplicant en una altra part de la informació. I ho comentes, no? Les pulseres aquelles hologràfiques que portaven la Belén Esteban i el Ronaldo, o les enganxines... Efectivament, les enganxines que donen bona energia, no? De Gwyneth Paltrow i la seva pàgina web, amb moltes coses... que fins i tot això no té a veure amb el nivell educatiu, és una cosa molt curiosa, té a veure amb altres factors, però l'incrèdul crèdul no necessàriament ha de ser una persona sense estudis. A vegades les persones amb un nivell d'estudis inferior tenen un sentit comú aclaparador i ho saben gestionar molt bé. Va passar amb Steve Jobs, no? Clar, efectivament, hi ha una qüestió que fa referència a la confiança, per això parla de credulitat i d'incredulitat. És una qüestió que gairebé ens posem en el marc de la creença. L'indecís
crònic, aquest que sempre dubta, no? I s'obsessiona per tot i mai acaba. Llavors ha de buscar tots els recomanadors. O sigui, és un esclau dels algoritmes. És una bona explicació. La indecisió és una força molt desinformadora a internet. ¿Vale? És a dir, quan un fa un consum d'informació a xarxes, si no té molt clar cap on va, és molt probable, i un exercici que suggereixo molt pràctic és apunta't què anaves a visitar i després de l'experiència d'internet durant l'estona que estiguis, apunta't què has visitat finalment, no? Si mira l'historial de navegació. I llavors, els algoritmes volen que estiguis temps. Aleshores, si un no va sense un rumb molt clar, doncs l'algoritme fa saltar, no? amb els clàssics clickbait, no? de història en història, i potser acaba veient... Doncs, que no té res a veure amb el que tu finalment trobes. No només això, sinó que a part surts amb una percepció de la realitat que, no. Doncs que potser t'has omplert d'informació absolutament inútil, no? I la informació que veritablement et podia ajudar a prendre decisions, aquella te l'has perdut. L'ansietat informativa, no? Aquestes persones que no toleren la incertesa i que qualsevol cosa que els faci reduir l'ansietat la compren. Efectivament, aquest seria... Bueno, tots, vull dir que els hàbits, els hem dit hàbits i no persones, perquè de fet són comportaments en els quals ens hi podem sentir retratats tots. No? Jo mentre escrivia el llibre hi havia moments que dic... Bé, doncs amb aquest tema he estat una mica cunyat. Amb quin perfil et sentiries més? No, és a dir, que una mica ens hem trobat en diversos moments. L'ansietat informativa, no sé, ens anem 2 anys enrere aquí, no? Els fets d'octubre, no? De l'1 d'octubre. El volum d'informació no contrastada que va circular va ser altíssim. I ja no estem parlant només de desinformació interessada, sinó que moltes vegades hi havia hipòtesis. Gent, escolta, ha passat això, han vingut per aquí, la policia està aquí, ha passat això, ha hagut aquests incidents, hi ha uns italians anarquistes que estan preparant-se a Gràcia per fer no se sap ben bé què. L'1 d'octubre, no? Molts col·legis dient que aquí hi ha infiltrats. No? Sí, llavors quina és la qüestió? Que davant d'un fenomen d'incertesa, la persona que senti ansietat, la recomanació seria que no participi en la redifusió, és a dir, que en tot cas rebi i que tingui alguna font de referència amb qui pugui contrastar. Que respiri i que... Però el problema que hi ha és que els propis mitjans de comunicació a vegades atien aquesta ansietat, aquesta exageració, perquè això el que suposa és més clics, més tràfic i, per tant, més ingressos publicitaris, no? Aquí hi ha un problema. És molt curiós perquè hi ha una certa responsabilitat dels mitjans en el sentit següent. Si hi ha rumors sobre valors de la borsa, el periodista econòmic ja va amb prou de cura com per contrastar la informació, no fos cas que provoqués un terrabastall que costés molts milions a borsa i que després potser li costés el seu lloc de treball per no haver contrastat aquella informació. Hi ha altres camps del coneixement on aquesta responsabilitat periodística es perd. Periodisme esportiu, per exemple. Sí, fins i tot el periodisme esportiu de vegades hi ha un pacte. I el polític a vegades, també. Hi ha com un pacte de lectura, en el sentit que a l'estiu pues, parla de rumors sobre fitxatges i més o menys tant els lectors com els periodistes saben que són hipòtesis. Però de vegades hi ha qüestions que són molt importants en les quals el periodisme podria ser més responsable, no? Sobretot qüestions d'atiar les diferències o el debat polític en uns terrenys que poden posar la gent en una situació de prendre decisions equivocades, serioses, no? de conculcar la convivència. Aquesta, el cinquè hàbit, que m'agrada molt, la confusió amb les relacions. No? Aquella idea planiana de que hi ha amics coneguts i saludats, aquí es trenca, no? Es trenca. Absolutament. La gent es confon. No? I fas referència a un estudi que em sembla molt interessant, que diu que el primer cercle que tenim de relacions, la gent, els amics de veritat, més la família, poden ser unes 35 persones. Després en podem tenir 120 més, que són coneixences entre coneguts i amics, i després 3.000 i escaig persones amb qui tenim una certa... amb qui tractem, amb qui tenim una certa relació. Per tant, 150 persones serien el nostre espai de relació una miqueta. Clar,
a la xarxa, això es multiplica, i la gent es confon. Clar, aquí hi ha una qüestió molt important que s'ha de tenir present. Les relacions requereixen temps i intensitat emocional. Hi ha una certa participació de la privacitat de l'altre, i llavors, a més participació i a més temps de dedicació, vol dir que els tenim més a prop. Que les xarxes de vegades estan provocant que li donem una intensitat emocional a relacions amb gent que ni coneixem. Mm-hmm. I, en canvi, a la gent que coneixem li dediquem menys temps i menys intensitat. O la mateixa. Aleshores, això què fa? Devalua l'amistat? Perquè si els amics tenen el mateix que el que tenen els 3.000 seguidors que un pot tenir al Facebook o a l'Instagram, aquest d'aquests 15 potser ja no el valora tant. No? I després, que és que aquest estudi a què fa referència, és que diu que físicament és molt difícil superar aquestes xifres. És a dir, que genera un estrès de no quedar fora de gestió de tantes relacions que genera una certa confusió. Que de vegades hi ha gent que pateix per l'opinió d'un anònim. I uno pensa en fred i diu... És que ni el conec, no? Ni el conec. Doncs no s'ha de fer cas. Ens queden un parell d'hàbits per comentar, però deixarem que els lectors que tinguin interès es comprin el llibre. Jo el que sí que amb aquests segons que ens queden... Quina és la pregunta, Marc Argemí, que ens hauríem de fer quan estem navegant per la xarxa i dubtem de si aquella informació és veraç o no és veraç? Quina seria la pregunta? La pregunta seria... La primera pregunta seria el qui. A qui beneficia? Qui m'està donant la informació, sí, i a qui beneficia? Sí. Molt bé. Gràcies per acompanyar-nos. Sembla que el llibre va a tota velocitat. Sí, això sembla, sí. Perquè segurament respon a una necessitat de gestionar millor la nostra relació amb les xarxes socials. Gràcies i sort. Gràcies a vosaltres.